casualment aquí vaig arribar a la nit una mica despistat. I ve tu aquí que aquella nit, i ben bé sense saber com, em vaig trobar a l'escala. I tot això, I això d'aquí, què és això d'aquí? L'espigó grec. L'espigó grec, home. Doncs si això l'espigó grec, perquè hi ha d'haver les... Com es diu? Les runes d'Empúries, tu. Les runes d'Empúries... I cap allà ens en vàrem anar a veure ben bé què havia estat tot aquell món dels grecs i dels romans. Vinga, anem-hi. Perquè les... Jo sé que les runes d'Empúries hi havia... Fa temps, hi havia els romans i els grecs, tu ja saps els romans i els grecs. I veig aquí per on que allà al mig de les runes gregues ens vam trobar un d'aquells personatges. Ja veureu, ja veureu. I aquest home, qui és? És l'Empuriador. I qui és l'Empuriador? És un predicador. Som predicador que predica? Xxt, calleu. I veig aquí, doncs, l'Empuriodòpolis, un personatge d'aquells que no callava mai, fins que el pobre va arribar un moment que va començar a parlar en llatí tot, allò que es va equivocar com si diguessin d'època. Vidi vinci. Ai, no, que això és llatí. Vite tur. Mi no serius avire. Ubier una li? Eo, tu serius venimus, age. Vale. I aquests? Qui són? Són soldats de la legió d'Andelius Corneli. Van desembarcar aquí a Empúries, que era una ciutat aliada als romans, per tal d'entrar a la península. I això va significar el començament de la Segona Guerra Púnica. Més tard, aquesta ciutat romana va ser construïda com una vila de jeure. De jeure o de lleure? Això, de jeure. De lleure, d'estar-hi bé, oi? Ja. Està bé, home, està bé. Que guai. Sí, no, és que mira, quines totes Sí, mira les formes aquestes. Hi ha aquell peix, no? Sí. Ja. Ei, quina hora és? Mira, falten 2 minuts per les 2. No, aneu equivocat. Són les 2. Au, anem, que se'ns està fent tard. Noi, aquells romans sí que no sé pas com s'ho feien. Miraven el sol i en comptes de quedar enlluernats a sobre encara hi sabien l'hora. Ben bé aquella gent. Vingui, professor Oliana. Què hi ha? Vingui. Digues. Ah! Però què fa, home? Vol venir a sentir sardanes a Cinclaus? Sardanes a Cinclaus? Sí. Va, anem, vinga. N'has sentit parlar dels sardanistes de Cinclaus? De Cinclaus? Oh, no, ni de 5 ni 6, ara ben bé no em ve al cap, oi? No... De Cinclaus. Es diu que aquestes foren les primeres cases de l'Empordà i també que els seus habitants van ser els primers en ballar sardanes i d'aquí s'escampà a tot l'Empordà. Home, veus, això està bé, perquè fa molt de temps que amb les meves investigacions estava cercant ben bé, com si diguéssim, l'origen de la sardana, no? Allò que tothom està escampant per tot arreu, però ben bé ningú sabia d'on venia. I veig on, que aquí és l'origen de la sardana. Com si aquesta gent fos una taca d'oli que s'anés escampant per... Perdó, vull dir, no que per l'oli que vagin bruts, vull dir que van polits, no? Però vull dir que allò, a nivell científic, ja està bé descobrir ben bé el... Està bé, això, està bé. Anem a l'escala? Un dia tenim que anar a buscar en Joan, que és a casa seva. A buscar en Joan? No te'n recordes que li varen dir que el passaríem a buscar? Vingui, professor Oliana, així coneixerà Sant Martí d'Empúries. Sant Martí d'Empúries? Home, bé, anem a... Sí, Sant Martí, m'agrada això. Qui és aquest home? És el comte d'Empúries. El comte d'Empúries, està bé això, sí. I sempre està aquí? Sí, sempre que aneu a buscar en Joan sempre el trobem aquí. I no se'n mou mai? Vinguis a l'hora que vinguis, sempre hi és. Però noi, ja és ben estrany, ja, I això és Sant Martí d'Empúries? Què deu estar mirant? No ho sabem. Li preguntarem a en Joan. Joan! Baixa, que el presentaré al professor Oriana. Sí, ja baixo! Baixarem. Què és, Joan? Sí. Hola, Joan, sóc el professor Oliana Molls per servir-te, Oliana Molls, Sí, som-hi, doncs. Bé, doncs, més o menys les coses que tenim previstes... I un cop ens vam trobar el Joan, li vam preguntar què és el que feia ben bé aquell home allà, aquella pedra. Escolta, Joan, i què hi fa aquest home aquí mirant sempre aquí? Està amoïnat perquè el rei està construint un castell per vigilar-lo, però no crec que l'acabi. Per què? Què passa, doncs? Perquè sempre està en guerra. No crec pas que l'acabi. Esclar, si estigués més per la feina... Ei, mestre, miri, jo us porto uns binocles que ens hem acostat en servei per això, Ja es desmunten una mica, però bé, això s'arregla de seguida, Apa, teniu, ja veureu com... Ganes, Sí, apa.
agafat un binocle i s'ha quedat tan content. Clar, si no sap ni el que és. Què feu aquí vosaltres? Mira, estem a la pedra del gall, que no sabíeu. Això és la Pedra del Gall? Sí. En coneixen el costum de la pedra? No. Vine, vine. Si poses l'orella aquí i ets bona persona, sentiràs cantar un gall. Ah, sí? Ah, jo no sento... Aquest no sap res! Com esteu fent ara o què al poble? No, home, fa 300 anys els pescadors de Sant Martí es van traslladar a aquesta part i van construir un barri. Està bé, sí. Va, professor! Vinga, va, vinga. Anem a l'església! Va, corre, ràpid, ràpid! Espereu, que encara que hauria... Ja us ho deia, home, us ho deia. Corre, professor, va! Espereu, home, que vinc! Espereu! Professor Oliana, que no sap qui visqui en aquesta casa. Aquesta casa, la il·lustre escriptora Caterina Albert, Víctor Català. Josep Vicenç i Juli, l'avi Xaixo. I qui és aquest senyor? Aquest senyor va ser un compositor molt important de sardanes a tot Catalunya. Està bé aquí l'escala, uns pescant sardines i els altres fent sardanes. Més o menys. Està bé la cosa, sí. En un bocí de Costa Brava somriu la vila riallera, somriu la vila de l'Escala, gentil galana i encisera, bressol dels més antics pescaires, bocí de glòria a prop del mar. És la perla blanca del nostre Empordà. En un bocí de Costa Brava somriu la vila riallera, somriu la vila de l'Escala, gentil galana i encisera, bressol dels més antics pescaires, bocí de glòria a prop del mar. És la perla blanca del nostre Empordà, Laila. Molt bé, sí senyor. I aquesta flaia que se sent? És una fàbrica d'anxoves. Anxoves? Home, i tant, anxoves de l'Escala, conegudes a tot el món. Sí, mira. Està bé aquesta dona, veus? Mira com els va posant. Oi, ben bonica que es veuen des de fora. Ja et juro jo que és una feina ben salada. I aquesta roca d'aquí, això què? És la punta. La punta? I aquesta illa que hi ha aquí al mig, això? El cargol? Sí. Que té forma cargol? Ah. I allà, a les muntanyes aquelles? Són les muntanyes del Canigó. Va tu a l'Oli, que es veu bé avui, amb aquesta tramuntaneta. Què? Com va la vida, avi? Home, bé. Sí? Mare de Déu. Si no fos, oi? Jo ara, si no fos aquests núvols que em s'ha donat el sol, doncs aquí estaríem de primera. Tan sol la tramuntana, el que no fes la tramuntana. Això és un paraís, aquest va. Si no fos... I per això donem la davant si no fos, que quan ve, o que és gran, o que jove treballa, però o que és gran ve, aquí ha de dir, oi, la cama, el peu, i de fet són els anys del que pesa. Si no fos això... Tothom diu, si no fos. I per això cada banc batejat en si no fos. Està bé, home. Sí, ja vinc. Bé, avis. Fins una altra, Ja ens veurem. De nosaltres, amb aquella bona fe,
aguantem el país si no fos. Aquell pescador que se'n va anar a viure molt lluny del seu mar, sentat al sol d'un vell carrer, cantava un vell vals mariner. Tenia barca, tenia rems, tenia molta força a les mans per anar a pescar amb il·lusió i veure el sol sortir a l'horitzó. I tot de cop se li acostava un infant. Digues-me tu que hi has estat com és aquell vell mar. El mar és bo, el mar és blau, el mar és calma i és temporal. El mar és bo, el mar és blau, el mar és calma i és temporal. I si Déu vol, petit infant, un jorn hi tornaré, menjant la pols d'un vell camí, sempre mirant a l'est, mirant el blau on vaig passar tants anys. Enyoraré o ploraré o potser cantaré. El mar és bo, el mar és blau, el mar és calma i és temporal. El mar és bo, el mar és blau, el mar és calma i és temporal. Molt bé, nois, Molt bé. Això de cantar s'us dona... Però bé, és molt tard i molta feina que he d'anar per molts pobles de Catalunya fent això que hem fet aquí. O sigui que, nois, adéu-siau, i ja ho sabeu, Oliana Molls per servir, Apa, adéu guapíssima. Apa.